Molt bona tarda. Una setmana més us portarem l'actualitat del Club Esportiu Roquetent del cap de setmana dels dies 6 i 7 de maig de 2017. Comencem, com sempre, amb el futbol base, amb els prebenjamins i benjamins que ja han tancat les seves respectives lligues regulars. Diem que tots aquests dos equips del prebenjamí i benjamí tenien derbis contra el Catalonia aquest cap de setmana i el PI han anat prou bé les coses en general. Diem que quan els prebenjamins, l'equip del Roquetent Groc va guanyar per 5-3 en el Catalonia Blanc, en un partit molt emocionant. No li van anar també les coses a l'altre prebenjamí, al Roig, que perdia per 1-8 contra el Catalonia Verd. Si pugem un esglaó i quan els benjamins, diríem que l'equip groc doncs va acabar empatant a 2 al camp de la Santa Creu contra el Catalonia Blanc, un partit molt emocionant que es va resoldre en un gol del Roquetenc a l'últim minut, un empat que va saber a victòria. I quan l'altre equip benjamí del Roquetenc, el Roquetenc Roig, doncs perdia finalment per 4-2 contra el Catalonia en aquest derbi jugat a la Santa Creu, però val a dir que l'equip benjamí del Roquetenc doncs acaba la lliga en un meritori segon lloc. Gran temporada que ha fet el benjamí del Roquetenc, que diem que ha acabat la lliga en el més que meritori segon lloc de la classificació. Si anem pujant categories, diem que ha hagut poca activitat, ja que per diversos motius els altres equips no han jugat els seus partits. L'Aleví tenia jornada de descans en el torneig de primavera, l'infantil ja a finals de la competició regular, quan el cadet, el partit que havia disputat també era un derbi contra el Catalonia, ha quedat ajornat i jugarà el cap de setmana següent, i el juvenil també ja ha acabat la competició regular del torneig de primavera. Per tant, el que farem serà passar a parlar del primer equip del Club Esportiu Roquetenc, que tancava el cicle que ha tingut de 7 partits consecutius aquí a casa, degut al canvi de calendari que es va fer la primera volta. El Roquetenc, que rebia la visita del Pinell, i després d'una sèrie d'ensopecades, finalment el Roquetenc es va retrobar amb la victòria i va guanyar l'equip de la Terra Alta per 2-1. Diríem que va ser un partit sempre dominat pel Roquetenc. La primera part, doncs, el Roquetenc va tindre la posició de la pilota, va tindre més ocasions, encara que el ritme del partit va ser baix. El dissabte feia molta calor al municipal de Roquetes i això també es va notar amb el ritme del joc. El Roquetenc va portar la iniciativa, però no va poder materialitzar aquest domini en gols al marcador. Arribarem al descans amb 0-0. La segona part començaria la mateixa dinàmica i potser la jugada que va trencar una mica el partit va ser que al quart d'hora de la represa un jugador del Pinell doncs, va en una picada d'all amb el jugador del Roquetenc i Ivan Arasa, doncs, el va agredir. L'àrbitre va expulsar el jugador del Pinell, que és que l'equip de lateral es quedaria en un home menys, i a partir d'aquí el Roquetenc ja va posar setge a la porteria rival, i el Pinell ja està totalment tancat al darrere, i finalment el gol acabaria arribant, el Roquetenc trencaria el mur al minut 74 amb un gran gol de cap de Cesc, una rematada de cap a la sortida d'un córner, doncs trencaria aquest empat a 0. I poc després el Roquetenc sentenciaria amb un altre gol. En Marc Alegre faria el minut 80 al 2-0, que semblava que el partit quedava ja resolt. Encara que al final del partit el joc es va enrere una mica, en una jugada embolicada doncs Marc Alegre va protestar i va veure la segona groga i el Roquetenc es va quedar amb moviments. En aquesta confusió el Roquetenc va patir uns moments de confusió, el Pinell va aprofitar doncs, per acurçar distàncies el minut 89, el minut del final. Pràcticament va ser l'única arribada en perill que va tindre el Pinell en tot el partit, però la van aprofitar per fer aquest 2-1. I això ens va donar una mica d'emoció al temps de descompte, que va ser llarg. L'àrbitre va allargar el partit durant 6 minuts, ja que s'havia perdut molt de temps a la segona part. Encara que val a dir que tot i el llarg descompte, doncs la victòria no va perillar perquè l'equip del Pinell apenes va arribar a la porteria del Roquetenc, que el que va poder controlar i va poder mantenir aquesta victòria mínima sense cap problema. Finalment el Roquetenc doncs, que sumaria aquesta victòria i tancaria aquest bagatge de 7 partits seguits a casa, en la qual doncs, no, la causa no ha acabat d'anar a gaire bé, perquè només han pogut sumar una tercera part dels punts en joc, amb un bagatge de 2 victòries, un empat i 4 derrotes en aquests partits. Després el Roquetenc està estabilitzat en classificació, a 3 jornades del final. Diríem que el Roquetenc continua en 9è, ara ja ha arribat als 41 punts, té un bagatge de 51 gols a favor i 61 en contra. En una lliga de tercera catalana que encapçala unes temes la Sénia, cada vegada més líder i ja té el títol a tocar, amb 75 punts, i molta emoció per darrere, ja que el Catalonia té 67 punts, l'Ampolla 65, l'Aldeana 64 i el Remolins Vitem 63, per tant, hi haurà molta disputa per aquesta segona plaça que dona opció a jugar la promoció d'ascens. La lliga per la part baixa, els equips que estan en descens actualment són el Flix amb 23 punts i el Josep Maria B amb 18. Per tant, doncs, el Roquetenc, que ha arribat a l'objectiu que s'havia marcat al principi de temporada, que d'arribar als 40 punts, doncs ja el té assolit i encara té 3 jornades més per intentar augmentar aquest casiller de punts. Diríem que quan la propera jornada, doncs ara hi haurà poca activitat perquè les lligues van acabant ja del futbol base, diríem que quan el prebenjamí i el benjamí doncs, ja han acabat la competició regular, ara en el mes de maig seguiran entrenant i es disputen bastants de tornejos per les Terres de l'Ebre,
Aprofitem per a recordar que la gent ja pot posar a l'agenda que el dia 3 de juny s'organitzarà el torneig que fa el Club Deportiu Roqueteng, el torneig solidari que s'organitza cada any. Se farà el dia 3 de juny i aquest any serà en les categories prebenjamí i benjamí com la temporada anterior. I en els propers microespais anirem informant de més detalls del torneig i dels equips participants. Encara que en principi serà el mateix format de l'any passat, hi haurà 8 equips en categoria prebenjamí i 8 en categoria benjamí. Recordem, ja anirem informant successivament, però serà el dissabte dia 3 de juny quan es farà aquest torneig. Quan l'Aleví i l'Infantil ja també han acabat les seves lligues i al cadet li quedarà un partit pendent que disputarà aquest dissabte dia 13 a les 12:30 al camp de la Santa Creu contra el Catalonia, derbi per acabar la temporada del cadet. El juvenil doncs, també ha acabat la temporada, encara que continuen entrenant i segurament durant aquest mes de maig el juvenil, l'infantil i l'Aleví doncs, hi hauran jugat algun partit amistós, si es juga algun partit amistós ja informarem del resultat. I quan el primer equip del Roqueteng, doncs després de jugar 7 partits seguits a casa, ara jugarà fora, el partit que li toca de calendari, al camp de l'Ametlla, un equip que serà per baixa de la classificació. El Roqueteng jugarà a l'Ametlla dissabte dia 13 a les 4 de la tarda. L'Ametlla, que ha estat una situació de la taula una mica delicada, doncs que voldrà puntuar davant del Roqueteng, encara que el Roqueteng doncs, també intentarà doncs, acabar donar una bona imatge i intentar puntuar en un camp que les últimes temporades li ha anat força bé, ja que les dues últimes visites del Roqueteng a l'Ametlla s'han saltat en victòria. Anem a veure si continua aquesta bona ratxa i el Roqueteng doncs, pot acabar la lliga, inclús millorant algun lloc a la taula i intentant acabar dels 8 primers.